Bon dia a totes i a tots. Saludo a la directora de Justícia Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil, Gisela Tors, i a tots vosaltres, membres de la comunitat de pràctica, prevenció i mediació comunitària. Aquesta jornada la teníem programada pel 20 de novembre, però amb motiu de la vaga doncs la vam suspendre, no? I ara l'hem recuperada a l'inici del curs, o sigui que no sé si és una jornada del 2019 o del 2020, no? Bueno, tot i que el programa avui no ho diu, aquesta és la jornada número 14. O sigui, és una comunitat de pràctica que vau començar en el 2006. I això crec que val la pena que ho resaltem. Si no es creu fermament en el que es fa, si no aporta valor allò que fem, és impossible aconseguir realitzar 14 jornades i portar una comunitat de pràctica durant 14 anys. I això és mèrit, permeteu-me que ho assenyali, de tots els membres de la comunitat de pràctica, totes les persones que esteu vinculades en el programa, però especialment també en els seus promotors, en Roberto Jimeno i l'Anna Nogueras. I també un record a aquell que va ser impulsor i promotor d'aquesta comunitat, en Pepe de Pena, que ens va deixar l'any passat. Com dieu en el programa, el treball comunitari evoluciona en complexitat i es fa necessari adoptar noves fórmules que siguin flexibles i amb intel·ligència adequada ens permetin abordar les noves realitats que se'ns van presentant. És el cas d'aquesta jornada d'avui: reflexionar, debatre i aportar coneixement sobre un dels temes més importants que tenim plantejats a la societat: la prevenció de la radicalització violenta entre el jovent en clau comunitària. Per donar una resposta a aquesta problemàtica, es va constituir dins de la comunitat el grup de treball RADIS per aportar coneixement sobre la radicalització violenta islàmica del jovent. El grup RADIS es va crear a principis del 2018 a partir de representants de 4 poblacions diferents: Cunit, El Vendrell, Calafell i Roda de Barà. Totes elles ja coneixen, gràcies a aquesta comunitat de pràctica de prevenció i mediació comunitària transformant, la metodologia per treballar la prevenció o la gestió de conflictes amb jovent amb clau comunitària. Aquests professionals compartien la preocupació de la radicalització dels joves dels seus municipis des dels diferents punts de vista. I aquest primer grup s'hi van sumar després altres professionals, estem parlant ja professionals de justícia juvenil i de Mossos d'Esquadra, i altres municipis: Torredembarra, Altafulla, el Consell Comarcal del Tarragonès i el Baix Penedès. La jornada d'avui fa ressò del treball que ha fet totes i tots els membres del RADIS, del grup de treball RADIS, i pretén ser un punt de trobada i de compartició del coneixement pràctic acumulat amb la resta del territori. En el programa contemplem una primera part sota el títol "El que ens queda per aprendre, reflexions crítiques sobre la radicalització", que anirà a càrrec d'en Roberto Jimeno Vidal, tècnic de l'equip de prevenció de mediació comunitària de la Direcció General, Jordi Moreres, Palenzuela, professor d'Antropologia Social de la Universitat Rovira i Virgili i tècnic de la Direcció General d'Afers Religiosos del Departament de Justícia, i l'Esther Sàster Papaseit, llicenciada de Ciències de la Informació, directora de Comunicació del Departament d'Interior durant els anys 2013-2018 i actualment assessora en estratègies de comunicació. I la segona part de la jornada presentarem 4 taules de diferents experiències que s'han portat a terme: espais de convivència, la importància dels espais dels joves per les tardes, durant les tardes, treball des del minut zero, experiència d'integració dels que en diem menors no acompanyats, menes, a Torredembarra, abordatge estratègic de suposats casos de maltractament de nens en classes d'àrab, i l'experiència de futur, l'intercanvi amb les poblacions d'origen. Només desitjo, ja per acabar, que aquesta jornada continuï seguint forjant aquesta gran comunitat de prevenció comunitària en què heu de donar les millors eines per intervenir amb aquesta important problemàtica social que ens afecta als joves. Espero, doncs, que sigui una molt bona jornada. Moltes gràcies a totes i a tots.
Molt bon dia a totes i a tots per acompanyar-nos avui en aquesta jornada. Permeteu-me començar, avui encara amb més motiu, perquè molts de vosaltres veniu de territori de comarques de Tarragona, doncs per un record i tota la solidaritat per part del Departament de Justícia a les famílies de les víctimes i dels ferits per l'accident de la petroquímica de Tarragona. Un record per tots vosaltres i per totes elles. Pel que fa a la jornada, i pensava una mica com centrar el tema, perquè vosaltres sou els especialistes i aquí tenim ganes de sentir justament a vosaltres, entorn al fenomen migratori, són molts els territoris i ciutats que van començar a crear comissions de treball i grups de reflexió on es venien a reflectir justament les diferents actituds recollides pels veïns d'aquests barris entorn al fenomen de la nova immigració. Per una banda, es va veure la necessitat que el triomf d'aquella opció de trobada, de diàleg, de reflexió, sense defugir, evidentment, dels problemes concrets que es puguin produir fruit de la convivència, optava justament per aproximar-se als nouvinguts i abandonar l'anonimat d'una referència bàsicament de caràcter nacional, diguem, els romanesos, els xinesos. I justament acabar convertint-se en la Fàtima, el Joan, per articular justament estratègies de coordinació, de coneixement i reconeixement mutu, d'acollida i sobretot de promoció de la pau social en els territoris. A la meva ciutat, Badalona, per exemple, m'ha fet molta gràcia veure la coincidència també del títol d'aquestes jornades. Alguns de vosaltres recordareu, sé que hi ha alguna persona de Badalona que possiblement tingui aquest element en referència, es va crear un grup justament que es deia Gramàtiques de la Convivència en aquesta època, no? I que m'ha fet molt la correlació justament perquè era d'aquests espais i comissions de treball per reflexionar com intervenir des del pla comunitari i els diferents agents de territori en aquest espai de convivència i de reconeixement i coneixement. Els discursos xenòfobs, justament, fruit d'aquesta situació de pressió als territoris i canvis als nostres barris i ciutats, poden arrelar en una població que, de forma paradoxal, ha estat i va ser protagonista de la segona gran migració que va rebre justament Catalunya al segle XX. La construcció d'una nova identitat de barri, de territori, fruit de les realitats precedents i de les aportacions dels nouvinguts, han transformat, evidentment, un paisatge en el qual el menjar xinès, les festes islàmiques ja formen part directament de la nostra agenda, no? del cada dia. És en aquest context on es crea, no? Aquí en l'àmbit del departament, el programa de suport a la prevenció de la delinqüència juvenil i la mediació pels vols del 2004, per col·laborar justament amb aquests ajuntaments i consells comarcals i donar-los el suport i impulsar accions preventives per abordar el fenomen des d'una perspectiva, evidentment, preventiva i global. I és en aquest sentit, tal com posen en relleu els diversos dictàmens del Consell d'Europa per abordar la delinqüència, per incidir en aquests factors cal anar a l'origen, cal canviar-ne la dinàmica i sumar l'ampli ventall de polítiques socials basant-nos en les estructures de proximitat comunitàries i tenint en compte el context general en el que es produeixen. L'entorn, la família, l'escola, el veïnatge, els grups d'iguals i establir estratègies dins les comunitats basades en el diàleg, la gestió de conflictes, la mediació i la reparació. Perquè la prevenció del delicte no és sinó només polítiques de seguretat i de judicialització. L'interès que creen aquestes jornades només es veu en aquesta sala, som crec que més de 200 persones inscrites i us desitjo, no? I que tingueu doncs, això, no? Una participació plena, una reflexió interessant i que de tot això doncs, puguem treure tots aquells elements per seguir treballant plegats. Moltes gràcies.